Prop de 1.700 nins i nines han sortit al carrer a Palma per commemorar el Dia de la No Violència i la Pau que se celebra en commemoració de Mahatma Gandhi. Ho han fet amb una marxa des de la plaça d'Espanya fins al passeig del Born. Vestits amb camisetes, més tard els nins petits, sobretot de Sant Galileu, han recorregut el barri per fer arribar els seus missatges de pau a tots els seus veïns. Centenars de coloms com aquest pengen ja dels arbres i fanals de les places de la barriada de Sant Galileu. Tots ells duen escrit una paraula que representa el barri. Les han penjades aquí els nins i nines que participen de la jornada de convivència i conscienciació que han organitzat els centres amb motiu del Dia de la Pau. La jornada ha començat a la plaça Orson Welles a les 12 del migdia i ha conclòs amb un trajecte per la barriada que ha acabat aquí a les places on han penjat aquests coloms. Centenars de nins i nines han sortit al carrer avui, Dia de la Pau, per demanar un món millor. Vestits en camisetes blanques, els menuts de Sant Galileu s'han donat cita a la plaça d'Orson Welles. Aquí han aixecat la veu per cantar la cançó del seu barri escrita per ells mateixos i que pretén ser un símbol de cohesió i convivència. Procurem inculcar valors, el valor de la pau, de la convivència, del respecte, que és molt important. Sobretot en un barri com aquest, i més en un barri com aquest. Després han recorregut els carrers del barri a peu i han decorat amb aquests coloms de cartró totes les places per fer arribar els seus missatges a tothom. Desearía la paz lo mejor del mundo y lo he dedicado a mi amigo Manuel y yo, mejores amigos. Representem el que nosaltres volem per el nostre